Sí, clar, Victòria, mos hem mogut de lloc perquè ara és moment de posar a bullir aquesta pasta, aquests botons que ha fet en Mimo. Mimo, ¿cuánto tiempo tienen que hervir? Entre 5 y 6 minutos. Ara ja estan a punto per assecar. Sí. Victòria, perquè ara te contaré una cosa que segur que tu a lo millor no sabies. Mimo, ¿con qué agua hay que hervir la pasta? Agua buena, no agua de grifo. No es recomendable agua de grifo, ¿eh? Porque tiene cal. La agua de Mallorca no es buena. Ja ho sabeu, aigua embotellada per fer aquesta pasta. Ara, Mimo, la sacamos ja d'aquí, no? Bé, jo me n'aniré un poquet endarrere i do a Victòria perquè tenim poc espai. Sí, no mos hem de cremar, que s'aigua bullint. Crema, i crema molt. Mimo, ¿cuántos más o menos botones para una persona? 12, entre los 12 y 13, porque una pasta sustanciosa y después se crece en el estómago, o sea, una pasta fortísima. Veis també com han canviat, que s'han inflat, que han agafat aquest color més negre. Ja, perquè negro de sèpia, una tinta de sèpia. I ara... La gente que lo hace con bolsas y lo hago el fresco, rompiendo los ojos de la sèpia y poner la pasta. I ara, què toca? Ara, con la salsa... Mira el marisco que está saliendo, es una maravilla. I ara ho remenem tot. Mimo, ¿es importante mezclar esa pasta en esa salsa antes? Cierto, ¿por qué? Porque coge todo el sabor. No es, digamos, meter la pasta en el plato después de la cocción, porque sale agua, aquí sale todo crema y el sabor completo de la pasta, no del agua. ¿Cuánto tienes ahora necesitar, Mido, pasarlo por aquí? 2 minutos. Y ya lo tendría. Súper rápido. ¿Te sembla, Ido, Mimo, si lo emplatamos ya, por ver com queda en aquest plat? Yo, Victòria, no sé si tú, ets molt tono de pasta. Yo he de dir que yo soy una fan incondicional de esa pasta italiana, porque me encanta. Ahora a Mimo nos lo colocará en aquest plat y... Jo crec que Mimo la podré provar. La podré tastar. Bàsic. Que deim en mallorquí, ara me'n vull a Victòria. La podré tastar. Sí, la podes provar. Hombre, perquè ja que hem vingut aquí, Victòria, jo crec que l'hem de provar. Evident. Per favor, passa, passa. Sí. Ara així la podrem veure ben acabada. En Mimo mos la prepararà. Molt bé. A veure, mem. No, ell fa unes bones remenades, o sigui que és important moure-la, perquè és molt important. Au, idò, ara ja anem cap en el plat. I així, mira tu, quina pintassa que té Victòria, fa una oloreta boníssima. Ai, com puc imaginar, Marina, per favor. Quina gana. Té un bon paladar, m'ho diu, veus? I un bon olfacte, eh? Sí, jo olfacte també. Sí, i jo de menjar, Victòria, ja saps que jo m'agrada molt menjar. En Lluís... Ah, perquè mos fa dos plats, eh? A mi mos està fent dos plats, un per jo i un per en Lluís a nostra càmera, perquè els puguen tastar. Avui mos aniran sopats d'aquí. Que bé. Tota la salsa, eh? ¿Ves? Eso es lo que digo, hay que girarle con toda la salsa, no meter la salsa directamente encima. ¿Por qué? Porque no coge el sabor. Ahora mismo tú probes la pasta, es una delicia. Idò, moltíssimes gràcies, Mimo, per haver-nos preparat aquest plat. Hay siempre el pogo. Un poquet, sense passar-se. No, no passar per anar, per anar amb sabor. I listo, ja està. Bien, buen apetito. Idò, moltíssimes gràcies i Victòria, ja que mos ha preparat un plat per jo i un plat per a Lluís, quedam aquí i el tastam. I demà ja te contaré a veure què tal mos ha quedat. Que bé l'aroma i que bé l'aroma.